ho sabrà millor que jo, no sé si estem amb unes 2.000 peces inventariades o més, i les que queden. Portem 3 anys fent aquest inventari i seguirem, i al final el que anem trobant és doncs, tot aquest gran patrimoni que ens explica d'on venim, que ens explica com som, i que al final doncs, és posar-lo a disposició no només d'Olesa, sinó de tots els pobles de l'entorn. És un edifici, evidentment, i és una exposició feta a Olesa, però que està oberta doncs, a tots els pobles de l'entorn. Ja no em vull enrotllar més, però abans d'acabar sí que m'agradaria agrair doncs, la feina o aquesta espurna que sempre, ja fa 20 anys i fa 30, quan parlava amb ell doncs, sempre em parlava de Caputxaner, que em refereixo amb el Jaume Morera Guixà, que era una persona que va ser impulsora, tots ho sabem i ho reconeixem, de la recuperació d'aquest patrimoni. També agrair a molts ajuntaments i entitats que esteu per aquí, a la Passió, a la Comunitat Minera, a la Fundació Agrícola, a moltes persones a títol individual. En primer lloc, fer-vos arribar una salutació de la consellera de Cultura, que avui no podia, tenen una agenda que és una bogeria. Sap perfectament que avui celebreu aquesta jornada de portes obertes i, de fet, no sé si demà estarà tot el matí aquí amb vosaltres, però ara aquesta tarda no podia venir. Jo, en primer lloc, evidentment, també felicitar-vos a tot el poble d'Olesa per aquest nou equipament que estreneu i a totes aquelles persones que ho heu fet possible, l'Ajuntament, però tots els que us hi heu implicat d'una manera o d'una altra, agrair-vos-ho en nom de la Generalitat, en nom de la Conselleria de Cultura, no? El fet de recuperar aquest espai arquitectònic, les exposicions que avui inaugureu, és posar en valor el patrimoni d'Olesa, el patrimoni de la comarca del Montserratí, ens ajuda com a país a guanyar aquesta autoestima i aquesta força. Més enllà a vegades de qüestions arquitectòniques, tècniques, de la feina que fan els paletes, els arquitectes, allò que és clau per la preservació del patrimoni és donar-lo a conèixer per fer-lo estimar. Perquè al final, no, quan estimem alguna cosa, quan la fem nostra, és la millor garantia perquè aquest patrimoni es conservi. I a través d'aquest coneixement és com a país guanyem autoestima, ens empoderem, guanyem en sentit crític, no? Ens fem més forts i per tant al final és a través d'aquest coneixement del patrimoni i aquesta estimació com ens convertim en una millor societat de cara al futur, i per això aquest agraïment en nom de la Generalitat de Catalunya a l'Ajuntament i a tot el poble d'Olesa per haver fet possible això que tenim avui aquí per gaudir-ne. Moltes gràcies i felicitats, doncs. I simplement el que vull fer és posar en valor la feina feta. Aquest projecte o aquest anhel arrenca molts anys enrere, no? El Xavi ha dit 20 anys, i té un impuls molt important en el mandat anterior. Vam poder aprofitar, i aquí hem d'agrair a la Generalitat amb la llei de barris, que s'estava acabant, i vam poder aprofitar per donar-li l'impuls que ha permès que això, que se'ns queia a sobre de vell que estava i de les obres que necessitava, i de fet, en 5 dies d'arrencar les obres es va esfondrar tota la façana del darrere. Doncs en el mandat anterior van fer una feina importantíssima d'aquelles de fer fonament, d'aquelles que no es veu, que és l'arranjament i la consolidació estructural de tots aquests edificis, i encara ens queda un casal petit que és el de la dreta d'allà. Aquesta feina que fa feina de base, ara, durant aquests anys l'hem pogut gaudir perquè aquí ja s'han fet concerts, exposicions. A partir d'avui, aquest equipament ja tindrà un horari, ja no seran utilitzacions esporàdiques com muntar el campament de Miquelets aquí com hem fet, que també, però ja tindrà un horari. Per tant, arrenca una etapa en la que aquest projecte està destinat, i aquesta és l'ambició, a ser un punt d'entrada al Parc del Montserrat, a ser un referent que treballi en xarxa amb altres punts del Montserratí. Però més enllà d'això, més enllà de l'exposició que és important, no? I que està molt ben feta,
arrencar un projecte que treballi en xarxa vol dir que comenci la dinamització, que comenci les fitxes pedagògiques, tots aquells projectes que ens permetin vertebrar, per una banda, que aquest espai sigui un pol d'atracció dins del municipi, però més enllà del municipi, que sigui un referent que ens permeti, des d'aquí, que li permeti als 5 milions d'habitants que estan al voltant nostre, en la conurbació de Barcelona, que vinguin aquí, que vinguin les escoles, que vinguin les famílies i que a partir d'aquí puguin conèixer el Parc Rural del Montserrat, el Parc Natural de Montserrat i que coneguin el nostre territori que tant ens estimem i, com deia el director, l'Andreu, doncs que a través de l'estima també ens sigui més fàcil després cuidar tenir cura del territori. Vull fer una menció especial perquè queda lleig que jo la faci, i ho comparteixo, queda lleig que jo la faci. Però li vull agrair al Xavi, perquè el Xavi té la visió de cap on ha d'anar, ha tingut la visió de cap on ha d'anar aquest equipament. El pla d'usos que van fer en el mandat anterior, això que us hem explicat una mica, del potencial que té aquest edifici, que només esteu veient un 20% de l'equipament físic, totes les plantes que queden per utilitzar i la de projectes que hi ha a través del pla d'usos. Però aquesta visió de que això és un referent dins del territori l'ha tingut el Xavi. I el Xavi és una de les ànimes més importants darrere d'aquest projecte. Què podreu tastar? L'oli d'Olesa, el millor del món, de la mà de la Fundació Agrícola Olesana, el formatge de Marganell, de la mà de Cal Pujolet, i un tastet de vi esparregarí de Cal Paloma. Els tindrem aquí. Moltes gràcies a tots i totes. I com dèiem, al Parc Rural del Montserrat, per la seva col·laboració, podeu veure una mostra dels productors en aquesta exposició Menja't al Parc Rural. La Renaixença de l'Ànima és una obra que ha sigut molt recent, el 2023, o sigui, he començat a partir d'ara, al gener del 2023, i si us heu fixat, molts de vosaltres no heu entrat encara, però ja ho fareu, no hi ha cap etiquetatge, no hi ha cap nom, no hi ha cap, diguéssim, títol, any, perquè del que es tracta no és senzillament de veure l'etiqueta, sinó de veure amb aquests ulls nous aquesta percepció del color, de la forma, de tota aquesta composició, que és el que vull que sentiu, no que penseu, perquè és un tipus d'art que és totalment abstracte. Avui inaugurem una activitat més dins la setmana del 8 de març, que hem estat organitzant totes aquestes activitats. Per posar-vos en context, el 8 de març ve de l'origen del 8 de març del 1908, que dones del sector del tèxtil a Nova York van fer la primera vaga per reivindicar uns drets relacionats amb la igualtat salarial, amb que la jornada fos a 10 hores diàries i amb el dret a alletar els seus infants. 115 anys després seguim amb la lluita. Hem de celebrar moltes coses que hem aconseguit, però hem de seguir reivindicant moltes coses que ens segueixen mancant. I durant aquesta setmana han estat molts actes organitzats. Des d'aquí vull agrair a totes les entitats, ciutadania, altres departaments de l'Ajuntament que hi han pogut participar i ens han ajudat a fer possibles aquests actes. I bé, jo no m'allargo més, que gaudiu d'aquest espai, d'un espai xulíssim, cultural, i que passeu molt bona tarda. Gràcies.